Soc Pilar Moreno, secretària interventora de l'Administració local i forme part del cos de funcionaris de l'Administració local amb habilitació de caràcter nacional. Desenvolupem les funcions reservades en totes les corporacions municipals, des de l'assistència a plenaris a l'organització i gestió de tots els processos electorals. Et convide a visitar la pàgina web de l'Institut Nacional d'Administració Pública, on podràs comprovar les convocatòries anual que del cos de funcionaris de l'Administració local amb habilitació de caràcter nacional es celebren amb nombroses places. Són processos selectius d'accés lliure i podràs entrar a formar part dels habilitats nacionals mitjançant la subescala de Secretaria d'Intervenció per a desenvolupar les funcions reservades en municipis de menys de 5.000 habitants. Si ho consideres oportú, també podràs accedir al cos d'habilitats nacionals mitjançant la subescala de Secretaria d'Entrada o Intervenció Tresoreria d'Entrada per a desenvolupar les funcions reservades en aquells municipis entre 5.000 i 20.000 habitants. Si entres a formar part del nostre equip, de l'equip dels habilitats nacionals, gestionaràs expedients relacionats amb la contractació pública, el medi ambient, l'urbanisme, les subvencions o el control intern, ja que els funcionaris de l'administració local amb habilitació de caràcter nacional són els garants del compliment de l'ordenament jurídic en tots els municipis. Són funcionaris de l'Administració General de l'Estat i no serà necessari traslladar-se a Madrid o a qualsevol altra capital de província, ja que en tots els municipis existeix el lloc de funcionari de l'administració local amb habilitació de caràcter nacional. Amb la teua energia, amb la teua força, amb les teues ganes d'aportar, junts construirem l'administració pública del segle XXI. T'esperem!